Us volia enviar un missatge d'ànim, sobretot a la gent més afectada encara, als llocs més afectats per aquesta malaltia que tenim, sobretot en els companys de vila que estan sofrint una situació complicada i que necessiten tot el nostre ànim de tota la militància del partit i tots els nostres simpatitzants. L'alcalde i el grup de govern de Vila està fent una feina magnífica i li vull desitjar que segueixi amb aquesta feina treballant per la salut i per la salut col·lectiva de les persones, que és el que està fent. Per altra banda, també hauríem de dir que estem més satisfets per el que ha lograt el govern balear a nivell de l'estat també. És aquesta pròrroga de ERTEs fins al 31 de gener. Ha estat una llarga lluita i que el conseller de Model Econòmic i Turisme, dirigit també per la presidenta Armengol, hem aconseguit que el govern acceptés aquestes pròrrogues i aquestes tesis que ens faran bo perquè els treballadors no es vegin massa afectats. Per tant, seguim des del Partit Socialista amb una feina d'ajuda a la gent que més ho necessita. Així ho fem, així ho seguirem fent i espero que tots animem que es compleixin les mesures i sobretot a la gent més afectada. Molts ànims a tothom.